bé, molt bé. Vinga, vinga, molt bé, molt bé. Ui, s'ha caít. Venga, bien, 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 bien. Vinga, Arlet, a dalt. Vamos, vamos, vamos. Vinga, molt bé, fantàstic, vinga, vinga. Vinga, Adriana, va. Vinga, vinga, vinga. Venga, Adriana, va, va, dale, dale. Vinga, vinga, molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, molt bé, nois, molt bé, molt bé, Bien, molt bien, bé. bien, bien, bien. Vinga, Joel, vinga, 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 vinga. Venga, Alejandra, vamos. Que no, venga, va, va, va. Vinga, molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, vinga, vinga. Vale, vale, va. Va, Inés, vinga, va, va. Vinga, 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 vinga. Molt bé, molt bé, molt bé. Apretem, apretem, amunt, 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 amunt. Venga, Inés, vamos, vamos, vamos. Vamos, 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 muy bien. Vinga, cap allà. Vinga, va. Amunt, amunt, amunt i a la dreta. Vinga, molt bé. Vinga, apretem, apretem. Apretem. Tranquil·la, tranquil·la, tranquil·la. No passa res. Vinga. Vinga, bé, bé, bé. Vinga, molt bé. Ara, dreta, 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 molt bé. Perfecte. Vinga, molt bé, molt bé, molt bé. Venga, vamos, muy bien, muy bien. Vamos, Abril. Venga, venga, venga. Vinga, molt bé. Ara, cap allà.